Bé, passarem per acabar de donar resposta a les preguntes que han quedat sense respondre. A veure, senyor Romaguera, vostè ha començat parlant del sotari Raúl sobre la retirada del punt de l'ordre del dia del ple d'avui. Jo entenc que no hi ha hagut retirada de l'ordre del dia perquè en cap moment hi ha estat incorporat aquest punt. Amb la qual cosa, no sé a què venia exactament aquesta pregunta. Llavors, vostè està parlant també del descrèdit dels polítics amb el tema de Fontanilles i que ens estem jugant al futur de l'Institut de Massanet, tot lligat amb aquest projecte. En temes urbanístics hi ha qüestions que moltes vegades són prou complexes i prou delicades com perquè des de l'Ajuntament la seva solució no sigui tot lo ràpida que un voldria o que es desitjaria que fos quan s'està treballant amb aquests projectes. El que sí que li puc comentar és que el tema del futur institut no té per què perillar, com vostè diu, que si no es desenvolupa aquest sector es deixarà de fer l'Institut de Massanet i que si ha sigut boicotejat per el senyor Vinó. En cap moment hi ha hagut cap situació d'aquest tipus, sinó el que hi ha hagut és una modificació molt important dins del projecte que es va presentar inicialment i que es va fer aquesta aprovació provisional i que una vegada ha anat a urbanisme aquest projecte ens l'han retornat en tota una sèrie de modificacions que s'havien d'incorporar. Sí que és cert que això dins de l'equip de govern ha plantejat tota una sèrie de discrepàncies i de punts de discussió i que encara que hi hagi aquest informe per part d'urbanisme amb aquestes modificacions que s'han de fer al projecte i que ja han sigut fetes, en el moment en què es tingui per part de l'equip de govern aquest punt clar, anirà al ple. I si s'ha de fer el ple extraordinari, es farà així que estigui clar. No s'ha portat del tot correcte per les dues parts tota aquesta situació, tant a nivell polític com a nivell possiblement del promotor que estava desenvolupant tot aquest projecte i que tot això ha creat tota una confusió i que l'equip de govern el que vol és tingui clar primer internament entre nosaltres i segon conjuntament amb el promotor per si cal anar a urbanisme a presentar totes les qüestions que es puguin presentar en aquests moments i tingui clarament quin és el projecte definitiu amb el qual es vol aprovar el sud ARU de Massanet i que dintre d'aquests punts hi van els, no 40, sinó, si no recordo malament, 48 habitatges protegits, així com els 11-12.000 metres per al futur institut que està contemplat dintre d'aquest projecte. Sí que és cert que el promotor va fer un esforç molt important per poder encaixar a la zona de cessió d'equipaments perquè aquí s'hi pogués fer l'institut, però que quedaven d'altres qüestions que fins que no estiguin ben valorades per tot l'equip de govern, en principi no ho tirarem endavant l'aprovació definitiva a nivell del ple. Després vostè també està parlant de qüestions d'infraestructures. Les infraestructures és tot un tema prou delicat i prou complicat i es va dir en el seu moment que des del Departament de Política Territorial i Obres Públiques ens van donar, i es va reunir aquesta comissió, per donar-los les explicacions del que ens havien dit sobre què és el que tenia que ser el nou enllaç de Massanet i com es resoldria l'accés des de la C35 cap al poble. Ells ens varen, com se'ls va comentar, ens varen aportar una idea d'instal·lar una rotonda a la sortida del peatge, però posteriorment ens varen dir que aquí hi havia una negociació a tres bandes com se'ls va informar, sobre que tenia que estar-hi, a part del Departament de Política Territorial i l'Ajuntament, també tenia que estar-hi Fomento perquè això afectava el desdoblament de la Nacional 2 en el seu pas per Massanet i els seus enllaços amb la C35. S'han tingut reunions amb Fomento. Fomento, tots vostès saben que les obres del tram, si els Massanet es van paralitzar per modificar aquest projecte, primer perquè l'empresa amb la qual se li va adjudicar va abandonar les obres i segon perquè no estaven encara del tot ben definides totes aquestes connexions. Aquesta setmana passada Fomento ens va entregar una informació amb un possible alternativa de traçat i ells deien que es feien seva la idea
de la rotonda d'aquí a Massanet i no com ens deia el Departament de Política Territorial. És a dir, aquí estem veient que entre les dues administracions estan fent entre elles un joc i nosaltres hi estem al mig i estem intentant de desfer aquest entrellat per saber realment quines són les competències i les responsabilitats de cada un, a part de les de l'Ajuntament, que els tenim clara, que és conèixer el projecte, reunir la Comissió d'Infraestructures en el moment que es tingui una mica més clar i veure quina és la direcció que s'ha d'agafar, així com també que des del Departament de Política Territorial estan desenvolupant el que és el mapa d'infraestructures de les comarques gironines. I que aquest mapa sí que sembla que ha de ser un dels mapes que condicionarà bastant el desdoblament de la C35. Però que aquest mapa d'infraestructures de les comarques d'aquí de Girona, el que és en concret la comarca de la Selva, encara no s'ha començat a treballar i ells diuen que encara no ens poden donar una resposta clara tant des de Barcelona com des de Girona en com es donarà solució a aquest problema. Però sí que es veu que hi ha una voluntat d'avançar en el sentit de com es té que ordenar el trànsit i les comunicacions amb d'accessos en el poble de Massanet i també preveure-ho amb la rotonda que anirà des de l'alçada del Margarita cap al desenvolupament del nou sector industrial de Fontanilles i posterior enllaç a Massanet. Ells estan donant alternatives però encara no han decidit ni quina serà la millor d'elles i estem en una fase de moment d'aquesta de comunicació sense saber clarament cap on han d'avançar a l'hora de fer punt del llapis i saber quin ha de ser el traçat. Ha parlat també dels vigilants municipals i de dues denúncies en concret a Fiscalia. Vostè mateix, quan ho ha donat, vull dir, s'ha donat la resposta. Ha parlat de qüestions urbanístiques i que no s'especificaven. Vull dir, si ens entra per registre d'entrada una denúncia a Fiscalia per qüestions urbanístiques i no diuen de què és el que es tracta, haurem d'esperar que des de Fiscalia ens diguin realment quin és aquests temes per poder-hi donar resposta en el seu moment. Llavors, està parlant de que hi ha el cotxe compartit amb la difusió que s'ha fet des del Consell Comarcal. El Consell Comarcal, arrel de la pregunta que ens va fer vostè, va ser quan es va demanar de que s'incorporés des de l'Ajuntament de Massanet el link per poder accedir en el cotxe compartit del Consell Comarcal i també se'ls va demanar que ens fessin arribar programes per repartir. Aquests programes no ens han arribat, però sí que els tornarem a reclamar perquè sé que en tenen i que el que sí que és important és que si no hi ha una bona comunicació, difícilment el ciutadà pot arribar a conèixer l'oferta que hi ha a través del mapes del Consell Comarcal. Després el senyor Trinxeria ha estat parlant de qüestions d'àmbit urbanístic a dintre de l'Ajuntament de Massanet. Ha parlat de l'ampliació que s'està duent a terme de Massanet Residencial Park. En aquests moments aquestes obres estan aturades. Ja fa més de 15 dies, si no recordo malament, que amb el qual es va dictar una ordre d'aturada d'obres per problemes i de manca de documentació amb aquest tema. Sí que també sabem que hi ha hagut una denúncia per part dels arquitectes sobre els promotors perquè ells varen decidir que amb els arquitectes que inicialment tenien contractats per fer aquesta direcció d'obra que havien de dur a terme, varen decidir canviar-los perquè no els hi complien amb les expectatives que ells tenien previst de com es tenia que fer aquesta obra degut a que des de l'Ajuntament se'ls hi va fer observació pràcticament a tot el projecte de les mancances i deficiències que aquest projecte tenia.